Estem amb... Marta Tarrasa Ribes, de la Falla Creu i Mislata. Molt bé. Conta'm, eres fallera des de sempre? Des que vaig néixer. Superbé. I la teua família també és fallera? També, també. La meva mare va començar i després es va apuntar el meu pare i ja el meu germà i ja van seguir la tradició. Superbé. Enguany has sigut fallera major de la teua comissió, te ho hauràs passat genial, m'imagine. Algun acte que destacaries? La meva presentació. És un acte que la meva falla es viu molt intens perquè s'involucra tota la falla i m'agrada molt. Et va agradar molt. I més siguent tu la protagonista. Clar, és que... Fantàstic. Conta'm, a què et dediques? Soc estudiant del doble grau d'educació primària i infantil. Molt bé, fantàstic. Conta'm, en la teua falla feu activitats culturals com teatre o danses, playbacks? Pues estem fent danses, ara anem a començar amb el concurs de teatre i de playbacks també, aquest any tot. I després el Belén, és tradicional en la meva falla el Belén. De fer el Belén. I què tal, participes en tot? Sí, pues m'encantaria participar en el teatre, però es comencen a practicar ara i després els playbacks també, no em dona temps. A tot no se pot arribar. M'encantaria, però és impossible. Molt bé. I parlant d'activitats culturals, m'has dit que en la teua falla sí que es balla. Si participares en la dansa de la Mare de Déu com fallera major de València, per a tu què significaria? Un privilegi. Vaig tindre quan vaig ser infantil poder ballar i la veritat és que és espectacular. Per a tu seria important, veritat? Molt bé. Conta'm, en quant a indumentària, preferisses una indumentària més tradicional, buscant els patrons antics que s'han portat a València, o eres més fan de la moda fallera, de cada moment? Soc més tradicional, et diria que sí, més tradicional. Molt bé, perfecte. No soc molt innovadora. Molt bé. Si fores fallera major de València, hauries d'acudir no només a festes de falles arreu de la comunitat, sinó també a altre tipus de festes, inclús de fora de la terreta. N'hi hauria alguna que et faria especial il·lusió viure? A Burgos. A Burgos. M'agradaria anar molt a Burgos. Fantàstic. Molt diferent, veritat, per a viure una experiència... Totalment diferent, però m'agradaria molt. Molt bé. I què tal vas viure el moment en el que et va anomenar com a preseleccionada? Vas saltar, xillar d'alegria, em vas quedar sense veu i molt emocionant, molt, no sé, un cúmul d'emocions ahí que havien d'eixir d'alguna manera i van eixir així. M'alegre que hagis pogut recuperar la veu per avui. Molt bé, et desitgem moltíssima sort, que vagi tot molt bé i que gaudisques sobretot de les proves, que sabem que va ser intens, però de segur que ho passes genial. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, un plaer. Adéu. Adéu.